En primer lloc, crec que és evident i que s'ha demostrat no, al llarg dels anys que per aquest Ajuntament l'educació és un dels àmbits prioritaris de l'actuació de la ciutat i de l'Ajuntament. I per això també des de l'Institut Municipal d'Educació es treballa perquè la situació actual afecti el mínim possible el funcionament de tots els serveis i els centres educatius de la ciutat. La supressió de grups de P3 no és una situació volguda ni desitjada per ningú, ni els centres, ni les famílies, ni l'Ajuntament, i evidentment la ciutat no volen ni volem perdre la capacitat ni la qualitat educativa actuals. I crec que és més, tots els esforços que es realitzen a tots els àmbits van encaminats a mantenir-les i a incrementar-les a la mesura de les possibilitats. Si avui en aquest ple tenim a sobre la taula aquesta moció, és perquè hi ha unes previsions de necessitats de places que no s'ajusten a l'oferta existent. Aquest és l'únic fet que posa en qüestió les places actuals a P3. M'agradaria comentar que la situació d'aquests moments també és diferent a les setmanes anteriors a la publicació de l'oferta de places per al curs vinent, ja que després de diverses reunions amb el departament i tinguent en compte fonamentalment tres dades, el fet de que les dades amb les quals es fa la previsió amb la qual es planifica, evidentment, són previsions i són dades que no estan comprovades al 100% i que, per tant, com a previsions poden patir variacions i que hem de tenir capacitat per absorbir possibles demandes de fora de termini o futures, en aquests moments disposem d'una oferta que manté tots els grups actuals. És a dir, tenim la possibilitat real de mantenir pel proper curs les nou línies a P3 a l'escola pública. De totes maneres, la situació que s'ha produït a l'escola Llar en els darrers mesos no és una situació ni puntual ni momentània, sinó que ja fa temps que hi ha tota una sèrie de dificultats amb la matriculació i que aquestes dades són baixes, cosa evident que fa necessari analitzar molt bé quines són les variables que provoquen aquesta situació i cal buscar-hi solucions. Per tant, ens sembla encertada la petició que fa la MIPA de l'Escola Llar amb aquesta moció, que entenem que pretén, en termes generals, mantenir la qualitat educativa de la ciutat i, de forma concreta, establir un procés d'anàlisi i planificació en relació a la continuïtat de l'escola. Per tant, nosaltres també hi votarem a favor. Moltes gràcies, Lídia. Senyora Lídia, vols tornar a fer ús de la paraula? No, ja està. Gràcies. Gràcies.